Hola, bon dia. Us vaig a fer una mica de tutorial sobre com gravar la peça que us he demanat de gravar. En primer lloc, el que tenim que fer és baixar-nos l'editor d'àudio, que és gratuït, que es diu Audacity. El trobarem a la pàgina web on poso recomano com enregistrar-me i a partir d'allí posa un enllaç al final de la xerrada, posa un enllaç a la pàgina d'Audacity. Feu clic a l'Audacity, se'l baixeu, l'instal·leu i bé, una vegada el tenim instal·lat, jo ja el tinc obert aquí amb aquesta pantalla, com podeu veure. El primer que faríem és, dintre de editar, mirar les preferències perquè estigui tot bé. El servidor en principi el deixeu tal qual. La reproducció, posaríeu la reproducció que surt de la vostra targeta de so i el dispositiu de gravació el mateix, el que surti a la vostra targeta de so. No té per què sortir aquest, o sigui, això depèn de la targeta de so que tingueu posada. Jo, per exemple, em puc escollir 2 ara de moment o 3, doncs vosaltres els que us surti. Els canals que sigui mono, no pas estèreo, mono. Donem a acceptar i ja estem preparats per enregistrar. Però abans d'enregistrar el primer que tenim que fer és carregar la cançó, carregar el playback. Com ho farem això? Anem dintre d'arxiu, importar àudio, perquè el que volem és agafar l'àudio de fora. Fem clic, busquem l'arxiu que s'ha descarregat del foro, que jo en aquest cas el tinc per aquí, si ho trobo, aquí. La vida és bella per web, l'obrim i ara veiem que en seguida ens el carrega aquí. Ja tenim l'ona d'àudio feta i ja el tenim carregat. Com que nosaltres tenim que gravar amb una altra pista, perquè aquest si ara ja el volem escoltar, el podem escoltar, ja sentim com sona, parem. El que tenim que fer és insertar una pista nova. Per tant, anirem a pista, agregar nueva, i agregarem una pista mono. Ja la tenim aquí. Aquest serà on gravarem el clarinet. Bé, ara és el moment en què ja s'han de posar els cascos i hem d'apagar sobretot el que són els altaveus, perquè si no tot el que gravaríem faria un bucle, és a dir, gravaríem damunt del que estem sentint. I això a la vegada, mentre estem tocant, torna a sortir pels altaveus, ho torna a gravar pel micròfon i al final la gravació és molt dolenta. Per tant, apaguem els altaveus i amb els auriculars, amb els cascos, és quan podem gravar. Com gravem? Doncs ben senzill. Només és apretar el botó record i ja està gravant. És a dir, jo ara agafaria el clarinet, no tinc ni la partitura, per tant no sé quan entro, però m'imagino que serà ara. Donem a la tecla stop i ja tenim la gravació. Si la volem escoltar abans per assegurar-nos, doncs anem enrere com si fos un vídeo o un DVD o qualsevol aparell d'aquests que té endavant, enrere, pausa, play i gravació, i l'escoltem, apretem play i ja està gravant. És a dir, que jo ara agafaria el clarinet, no tinc ni la partitura, per tant no sé quan entro, però m'imagino que serà ara. Una vegada ho tenim gravat, ho tenim que guardar i això m'ho heu d'enviar. Com ho guardarem? Ho guardarem exportant aquest projecte com a MP3. Li donem MP3, en principi li donem l'estàndard, la qualitat estàndard. Podem donar-li diferents tipus de qualitats, més bona, més dolenta. Bestial seria molt més gran, però en principi posem una qualitat que sigui normaleta. Vosaltres la podeu guardar d'altres maneres. I estèreo unido tal com està, o estèreo com vulgueu. I li diríem guardar amb un altre nom, òbviament, perquè si no aquest seria el que ja teníem. I li posaríem, per exemple, enregistrament meu.
ho guardem. Jo, per exemple, ara ho guardo a l'escriptori i ho guardo, li anem donant a acceptar, veurem que ho fa i si anem a mirar l'escriptori veiem que ja la tinc aquí. Si ara li donéssim i ja està gravant, és a dir, doncs això m'ho heu de pujar al web. D'acord, espero que ho feu i que us surti ben xulo. Vinga, fins ara.